Hola i benvinguts una setmana més al programa En Xoc. A partir d'aquest moment, el món de l'esport de la Pobla agafa tot el protagonisme en Telepobla, amb un nou programa ple d'actualitat i nous convidats en l'entrevista, que aquesta setmana estarà protagonitzada per l'associació Quercus, una de les associacions amb més història i activitat de la Pobla. Però abans de passar a l'entrevista, anem amb el bloc d'actualitat i comencem per l'últim partit del Vallbonense. Visitava el Salvador Martí l'Alboraia i els blanquirrojos buscaven la tercera victòria consecutiva. La bona segona part dels poblans que assetjaren la porteria visitant no va ser suficient per a deixar els 3 punts en casa. Sisena jornada del campionat de Lliga per al Vallbonense que rebia el Salvador Martí a l'Alboraia. Els jugadors d'Àngel Cerverón jugaven per la possibilitat d'aconseguir la tercera victòria consecutiva a costa d'un Alboraia que arribava a la Pobla amb 4 punts i classificat en la zona baixa. Els blanquirrojos arribaven amb la moral pels núvols després de guanyar al Riba-Roja i golejar a l'Eliana i amb l'ànim que una victòria els instal·lava en la zona noble de la classificació. Una imprecisió en defensa ocasionà el primer esglai de la vesprada. La passada enrere de Carles Belón va sorprendre tota la defensa sense que la cosa anara a majors. De les botes de Manu naixia la primera ocasió del Vallbonense. El capità culminava per damunt del travesser un contraatac perfecte que va ser la primera oportunitat del partit per als locals. Buscava el Vallbonense amb insistència el gol i Dani Sánchez va estar prop d'obrir el marcador al Deneu de joc. Però quan ningú ho esperava, l'Alboraia pegava primer. Una jugada amb poc de perill acabaria en gol visitant, ja que Víctor Muñoz li guanyava l'esquena a Gavi i feia botar les alarmes al Salvador Martí. El gol va deixar tocat al Vallbonense i amb la defensa desconcertada, prop va estar de pujar el 0-2 al marcador abans del descans, amb una nova successió d'errors. Amb estes glais arribava al descans. Tocava remar contracorrent per tal de remuntar en els segons 45 minuts de partit. En la segona part, el Vallbonense pegava un pas al davant per tal de remuntar i disposaren de clares oportunitats. Un bon exemple és esta jugada en la qual Dani Zapata no remata el rebuig que va deixar el porter a tir de guille. Claríssima ocasió del davanter del Vallbonense que va estar a punt de marcar al poc d'eixir al terreny de xoc. 2 minuts després arribaria el moment de refer-se de l'error, ja que seria Dani Zapata l'encarregat de marcar l'empat per al Vallbonense. Dani definia la perfecció després de rebre una assistència magistral de Guille, que en deixar el baló arrere servia el gol de l'empat. Fins al final del partit, l'assetjament dels blanquirrojos a la porteria de l'Alboraia va ser constant. Corell va estavellar en el pal un llançament directe des de la frontal que va deixar la porteria tremolant quan ja es cantava el gol al Salvador Martí. Potència i col·locació que no van tindre premi per al Vallbonense en una jugada que d'haver-hi públic l'haguera fet embogir. Fins al final ho intentaren els locals i quan no quedava temps per a res més, Xelet va tindre en les seues botes el segon. Amb tot de cara, Dani Xelet no va rematar l'última jugada del partit que haguera signat una remuntada perfecta. Creo que ha salido poco el punto. Creo que hemos tenido ocasiones de sobra para ganar y bueno, un fallo pues nos ha pasado factura. Pues hemos empezado un poquito demasiado abiertos, demasiado estirados y bueno, ellos como tienen gente que toca bien el balón, pues han encontrado espacios por el centro y luego por los lados cuando iban a definir y bueno, nos han creado peligro. Luego nos hemos cerrado un poquito más, nosotros también hemos tenido nuestras opciones y luego sí que es verdad que la segunda parte pues hemos estado más compactos y las opciones han sido más nuestras que de ellos, ellos nada más que han tenido a balón parado. Y bueno, ya te digo, hemos tenido 3 o 4 ocasiones clarísimas y para haber ganado, pero bueno, no han entrado, el otro día entraron todas, hoy no han entrado y bueno, pues jugando así como la segunda parte entrarán, tienen que entrar. Empata un gol que impedeix al Vallbonense sumar el tercer triomf consecutiu, un punt que deixa un sabor agredolç. Es va estar molt a prop de guanyar, però manté a l'equip en la senda de sumar punts. A ver, el punto salva de poco porque llevamos una dinámica muy buena, para mí hemos sido mucho mejores y pues bueno, es un punto que te sirve para sumar, pues bueno, esperemos hacerlo bueno la semana que viene contra un rival más difícil. Y es importante, siempre es importante sumar, y más cuando vas perdiendo 1-0. Lo que pasa que bueno, que estamos en una inercia ahora, trabajando entre semana muy fuerte, y en una inercia y en un pensamiento de que hay que ganarlo todo, todo lo que vas tienes que ganarlo. Si luego se complica, pues bueno, un punto siempre puede ser bueno si no puedes sacar los 3, pero en este caso hemos tenido mucho tiempo por delante para poder sacar los 3 y... Y bueno, para mí hemos perdido más 2 puntos que ganar 1, porque podía haberse cerrado en cualquier momento el partido, pero no ha sido así.
Després de 6 partits, el Vallbonense se situa al 7è lloc de la classificació gràcies a 2 victòries, 2 empats i 2 derrotes. La classificació la lidera esta setmana el Huracán Moncada amb 13 punts, seguit del Rayo Llíria i el Patacona amb 12 punts. Per baix se situen els llocs de descens l'Alboraia amb 5 punts i l'Eliana amb 2. I tanca la classificació, també amb 2 punts, el Tavernes Blanques. Ja està obert el termini per a presentar les candidatures per a la 15a edició dels Premis de l'Esport. La declaració del primer estat d'alarma per la pandèmia va impedir la celebració de la gala en la seva data habitual. Tot i que encara no se sap ni quan ni com es podrà celebrar la d'enguany, el termini per a presentar els possibles guanyadors ja està obert. Un any més, l'Ajuntament de la Pobla, a través de la Regidoria d'Esports, ha convocat la 15a edició dels Premis de l'Esport. Estos premis volen reconèixer els millors resultats esportius de la temporada 2019-2020, així com la labor a favor de l'esport realitzada pels diferents entitats i esportistes del municipi. Per als Premis de l'Esport de l'any 2020 s'han convocat les següents categories. Premi a l'esportista home o dona més destacat. Premi a l'esportista amb diversitat funcional. Premi al millor club o entitat esportiva. Premi al millor resultat. Premi al millor esportista en edat escolar. Premi al millor esportista popular, categoria dedicada als esportistes d'àmbit no federat. Premi a l'entitat no esportiva que més hagi donat suport a l'esport del municipi. Premi al mitjà de difusió que més i millor hagi donat suport i hagi difós la realitat esportiva del municipi. Premi a la millor trajectòria esportiva. Premi Menció Especial. En totes les modalitats, els candidats hauran de residir a la Pobla, a excepció de l'entitat col·laboradora i el mitjà de difusió, o sense residir-hi hauran d'haver representat algun club esportiu registrat en la localitat. En totes les modalitats, a excepció de la millor trajectòria i la menció especial, es tindran en compte els mèrits corresponents a la temporada curs 2019-2020. Igual que en l'edició passada, amb la finalitat de reconèixer un nombre més gran d'esportistes que obtenen aquests premis, el jurat podrà concedir com a màxim un premi, trofeu commemoratiu i 2 mencions en les modalitats en què s'hagi presentat un resultat esportiu. Les propostes podran ser presentades per les entitats esportives i no esportives vinculades al món de l'esport, els mitjans de difusió i els esportistes. El termini de presentació de les candidatures finalitzarà el divendres 27 de novembre. I abans de passar a l'entrevista d'esta setmana, vos deixem amb els resultats dels equips de la Pobla d'este passat cap de setmana. Comencem el repàs en futbol. A la segona regional al grup 6è, Atleti del Túria 6, Atleti Vallbonense B 3. El filial del Vallbonense va ser golejat fora de casa i en les 4 jornades que ha disputat fins al moment encara no ha pogut sumar cap punt en la classificació. I a la Lliga Femenina, segona regional al grup 2, Juventut Manicense B 0, Atleti Vallbonense 1. Tercera victòria consecutiva, esta vegada per la mínima del Vallbonense femení, que puja fins a la 7a posició amb 9 punts. I en bàsquet, la Pobla 53, Manises C 58. Primera derrota del bàsquet Pobla en el que va de temporada. Fins al moment els poblans comptaven tots els seus partits per victòries. El pròxim partit del bàsquet Pobla serà el 12 de desembre contra el Nou Bàsquet Alboraia. Temps per a l'entrevista al programa Enxó d'esta setmana i avui tenim amb nosaltres a una associació esportiva, però que dir que només és esportiva seria quedar curt i seria fer una definició una miqueta curta de lo que abarca l'associació Quercus, una associació veterana del nostre municipi que abarca moltes vessants, no solo l'esportiva, com dia fa un moment, i que és un dels motius per als quals estan avui al nostre programa, també la cultural, també la juvenil i també moltes altres, que de segur que ara els 2 convidats que tenim al nostre plató d'avui s'encarreguen de definir-nos i de desenvolupar tot i
aquest gran projecte que fa aquesta associació per tota la gent jove del nostre municipi, per oferir alternatives que fan falta i tots un munt de projectes que fan des de fa més de 30 anys que va néixer l'associació i que per a d'ells pareix, per les ganes, per l'ímpetu i per tot l'amor que demostren per les seues activitats que l'acaben de fundar. I és molt de mèrit. Tenim amb nosaltres a fundadors de Quercus, perquè bueno, que millor manera que els propis implicats. Jesús Martí, benvingut al programa En Xoc. Gràcies, bon dia. I Vicent Faubé, una altra vegada, moltíssimes gràcies als dos per atendre la nostra cridada. Com estava dient fa un moment, bé, una de les vostres vessants és l'esportiva, l'altra és la cultural, l'altra és diguem, l'atenció juvenil. A grans trets, per a tots aquells que jo veig difícil, que encara no coneguen a l'associació Quercus, com la podríeu definir? Com seria la vostra carta de presentació? Pues evidentment és una associació que va néixer en aquesta idea d'aportar una alternativa a lo que fa 30 anys n'hi havia en aquest moment, no? Que era pues, pràcticament les associacions i les activitats en el mig natural estaven centrades en algunes associacions d'àmbit religiós i nosaltres volíem donar una alternativa. Claro, conforme vas desenvolupant les activitats te vas donant compte de les necessitats i entonces va acollint gent i va fent activitats i aquestes activitats pues, derivaren cap a aquestes tres vessants que són bàsicament les que avui en dia componen l'associació, que són l'esportiva per una banda, però la juvenil o que és la vessant esportiva, per una de les que més se vos coneix i per la qual de manera recurrent sou notícia també en el programa En Xoc. Però també està la juvenil i la cultural també, vull dir, no menys importants. Claro, tot això vinculat en el mig natural, és a dir, la muntanya, vulgarment dit, no? Que quasi tot es desenvolupem en el mig natural. Un projecte que abarca tants camps que si avui en dia se volguera fer de zero seria molt complicat, el qual vol dir que la feina que heu fet durant aquestes dècades està molt ben feta. Evidentment, nosaltres la primera idea, com bé deia Vicent, era donar un poquet d'alternatives d'oci, diguem, a joventut i infància. Començarem un poquet per el món que coneixíem una miqueta, que era el món, diguem, de campaments en xiquets. I poquet a poquet, claro, la mateixa evolució, el temps i la evolució hem anat obrint, diguem, el palmito d'activitats que hem pogut anar oferint. Era impensable, quan vam prendre fa 30 anys, pensar que faríem les activitats de barranquisme a un nivell tan elevat que estem fent, no? O el tema de les expedicions que hem pogut fer a Amèrica del Sud, o una que fèrem a Alaska o les coses que hem fet per Marruecos, en l'Atlas i demés. Allò era impensable, però clar, és la mateixa evolució el que mos ha diguem, obert les portes i mos ha dit més o menys quines eren les necessitats de la joventut, de la gent que volia. On malauradament sí que no esteu siguent una excepció respecte a altre tipus d'associacions del nostre municipi és per l'afecció que estarà tenint per a vosaltres les restriccions que estem vivint enguany per culpa de les diferents oles de la pandèmia del coronavirus. Vosaltres, al igual que jo crec que la resta del món, vereu parada la vostra activitat al mes de març, ara esteu una altra vegada reprenent, començareu amb molta força per al context que n'hi ha en estiu, però anem una miqueta tots a mig ancla tirada que ens fa no fer la vida com ens agradaria. Com vos està afectant enguany? Bueno, pues la veritat és que al principi va ser un tallo molt fort, no? Perquè quan començava el confinament se pensàvem que el tema pues, se parava totalment, no? Però després, quan s'obrigué un poc la qüestió i veien que allà en juny o juliol s'anava a obrir el tema, que, si la gent té una miqueta de memòria, se recordarà que tot eren missatges contradictoris, se podrà fer això, se podran ajuntar tants, i pensàvem que en estiu no s'anava a fer res. O que amb el pas dels mesos la cosa anava a remetre, anava a anar a menys.
Sí, però no va ser així. I s'ha demostrat que no. No va ser així, no. Entonces, ja en un moment determinat, pues nosaltres decidirem o s'enjuntarem la gent de l'associació, sobretot la gent més jove, n'hi ha que dir-ho, perquè nosaltres, al ser més majors, som, per naturalesa, som més conservadors i a vegades inclús més pericosos, no? La por ens afecta més, no? I la gent jove veia que n'hi havia possibilitats de fer el campament si sempre i quan se mantingueren les mesures necessàries. I així va ser, no? Vull dir, hi ha un grup de xiques, bàsicament joves en l'associació, que a més estan molt vinculades a la biologia i que pensaven que se podia dur avant sempre i quan se mantingueren les mesures. I varen fer-ho, varen fer... Bueno, a més ja és un poc, la gent ho sap i és un poc història, no? Que varen fer test, varen fer el test a tot el món antes d'eixir, varen doblar les rutes d'autobusos perquè la gent anara més separada en els vehicles, varem adoptar unes mesures d'higiene molt potents en el campament, varem, en vez d'usar l'aigua normal de calles, varem dur garrafes d'aigua d'una empresa. Sí. En fi, varem confinar-se allí, la gent una vegada que entraven al campament ja no eixien i si eixien no tornaven, l'única persona que eixia era jo, que anava a fer les compres i les va centralitzar totes en un supermercat per a que no tindré que anar per ahí, no? Vull dir, se van fer unes mesures i pues, anar tot bé, yeah. I és que tot bé, vale? Jo, perdona, Vicent, sí. Jo volia incidir en el que Vicenta ha resumit en dos minuts, que realment seria tota l'operativa que se feu pel tema de campaments, ell ho ha resumit en dos minuts, però sigui una verdadera odissea. Clar, jo volia que ens explicàreu una miqueta com és tota la logística prèvia, perquè clar, desemboca en que se fan uns campaments que d'eixida donen ben molta seguretat a la pròpia expedició i als familiars dels xiquets i les xiquetes que participaven, perquè com bé ja es va dir així en Telepoble, com bé ho esteu recordant, se va fer test a totes les persones que eixien, que afortunadament disqueren negatius, però clar, com s'arriba fins a aquest punt? Perquè imagina que no moltes setmanes abans això pràcticament ho haureu pensat que era inviable. Sí, ara ho explicarà Vicent, però volia acabar jo el tema del que t'estava dient, perquè aquest tema el coneix un poc millor el guió, però que realment a nivell local no s'ha donat la importància real que tingui el tema, no ens l'han donat, però sí que hem recibit moltíssimes felicitacions de pares i a nivell, diguem, extern de la Pobla, perquè realment sigui una tarea molt complicada i molt difícil, i més tenint en compte que el 90% d'altres institucions a nivell de la comunitat no van ser capaços de fer campament, pràcticament no va fer ningú. Nosaltres van ser capaços de fer dos campaments de xiquets i fer-los segurs. Sí, per supost. Clar. I un campament en 45 jovens... O 70. Bueno, 45, 70. 70 al final, siguen. Que sigui una verdadera odissea. I, o sea que... Claro, és que el detall de... I el dia a dia allí també... Sí, dia a dia pues, és com... molt diferent a la resta d'altres anys. Molt diferent, però així no hi tot poguem mantenir les activitats, que és realment lo important, no? Bueno, realment lo important per a nosaltres era la salut, i era el primer objectiu, no? Que no hi hagués cap problema. I després les activitats, que és el que els xiquets necessiten. Però jo pense que tinguérem el recolzament dels pares, se van omplir els turnos en seguida, ¿vale? El campament jove, Jesús s'ha equivocat perquè normalment tenim 45, però un guany se varen apuntar 70 xavals i se varen dur 70 xavals. Hi havia ganes d'eixir. Moltes ganes, a més se notava un muntó perquè jo veia com els xavals estaven disfrutant en la muntanya, tu eres 3 mesos tancats en casa. Sí, és que han viscut la part més dura del confinament. Era com aquests gossets que estan tancats 7 o 8 dies en casa i els soltes, pues, algo parecut. I això me du a l'inici, no? Per què varen fer-lo, per què varen decidir que sí, i és perquè varen pensar en els xavals, no? O sea, tot el món parlava d'obrir els bars, d'obrir els teatres, d'obrir els cines, d'obrir els centres esportius, ¿vale? D'obrir els negocis en general, però ningú pensava que fem els xiquets que duen 3 mesos tancats, no? Entonces, no hi havia ninguna llei que diguera que no se podien fer campaments, sols que la gent que feia campaments no s'atrevia, no?
però la llei dia que sí se podien fer. De fet, nosaltres vam tenir contacte directe amb el IBAG i ens va dir que sense pegues a les mesures que tirarem avant. Inclús ens varen alentar a que ho farem, no? Entonces, precisament pensant en els xavals, que després se demostrar que es feia molta falta i que ho varen disfrutar molt bé, van ser capaços de portar quasi 300 xavals a la muntanya en el mes d'agost, no? Que és el, per mi ha sigut un èxit total. No? Ningú s'imaginava a principis del 2020 que tal vegada els campaments d'enguany anaven a ser tan recordats, tot i que l'època és complicada, de forma tan positiva. Claro, no? A més, te dic una cosa que ens facilita és que nosaltres en el mes de març ja tenim els campaments programats. Mm. La feina la teníem feta. Sí. I sempre diem, bueno, si no per enguany, per l'any que ve. Però pugui ser per enguany, doncs millor. No? Bé, volia apuntar a la pregunta inicial que havies fet. Sí que van entendre que cancel·lar el cicle d'excursions familiars que portem, perquè, claro, funcionava d'una altra manera i no era factible fer-ho en el tipus de gent que portem en este cicle familiar. Que ja, quant de temps portem el cicle familiar? 15 anys. 15 anys. Esperem que el més pront possible sí, que es pugui tornar a emprendre. I mereixem aproximadament d'unes 700 persones, més o menys, a l'any en el cicle familiar, que està dirigit a gent, diguem, un poc més major. Heu estat lluitant per no parar la vostra activitat i, sobretot, totes aquelles que esteu oferint o que heu oferit que siguin amb la màxima seguretat possible. Claro. I una d'elles és que ara mateix està en marxa i s'ha pogut veure així en Telepoble la setmana passada, és un curs de barranquisme. És també, no?, important continuar formant a la gent que té interès en el mitjà natural, que aquesta situació no es pare perquè aquestes activitats continuen estant regulades i són tal vegada avui de les més viables, no? Més viables i jo pense que també més demanades, perquè la gent, com no pot eixir fora, pues, es comença a fer activitats dins, la qual cosa, com dèiem abans, és una part positiva i és que la gent està coneguent l'entorn, que tenim llocs meravellosos, així vam fer la Calderona nosaltres també, i el curs de barranquisme. No? Entonces, el curs de barranquisme el que hem fet ha sigut, claro, degut a la situació, hem hagut de fer dos, no? Perquè tenim una aula que limita, només han pogut ficar 12 persones en l'aula, és una aula de 30 persones, però no podem posar 30 persones. Entonces, han fet dos cursos, això ens obliga, i per tant, els mitjans de comunicació pues, han fet la primera edició de Sitbé i ara en seguida fem la segona edició d'introducció al barranquisme. No? Bueno, tot i que tal vegada el barranquisme no és una opció majoritària de la gent, el que sí que s'està demostrant en aquesta nova època que estem vivint del coronavirus després de l'estiu és que la gent s'aproxima al món rural, ix, practica senderisme, toca la muntanya més que abans de l'estiu, no? per dir-ho d'alguna manera, perquè dona la sensació, i pràcticament jo crec que és així, que és un mitjà segur, però clar, és més segur fins al moment en el qual no se satura. Per tant, aquests cursos de barranquisme, com qualsevol altre tipus de xerrades que heu feu vosaltres per activitats en la muntanya altres anys enrere, tal vegada avui en dia cobren més sentit que mai. Sí, evidentment. Jo penso que és una altra vegada la paraula alternativa molt bona per al moment en el que estem passant. Una cosa que no ha tingut molta transcendència i que hem fet també, i també ho dic perquè va ser un número menú de participants va ser fer els tres picos més alts de la Comunitat Valenciana en 24 hores. No? Ho van fer només 8 persones, però va ser tot un reto, perquè se tractava d'anar primer al Puig Campana, que sabem està en Benidorm, pujar-lo, baixar-lo, desplaçar-se a Ademuz, que és on està el Calderón, que ja de per si podia donar qualsevol de les dues per una excursió d'un dia. Sí, tot un dia, no? Després fer el Calderó i després anar a Vistabella del Maestrat. A Vistabella, al Penyagolosa, pujar al Penyagolosa, que el pujaren de nit, baixar, tornar a la Pobla. I tot això se va fer en 22 hores. El reto era 24, no? Se va poder fer... Ho dic perquè és una activitat molt xula que en un moment donat haguem pogut tindre 40 persones, però tampoc volíem fer això, no? I va fer-se només un grup de 8 persones, però que va estar molt interessant. No? Tota l'activitat que esteu tenint enguany, en el qual sí que vos està afectant negativament igual que la resta, però sou una excepció molt positiva, perquè esteu, bueno, sou feta la idea de que tot aquest comboi que ha caracteritzat aquest curs durant tota la seva història era fonamental que no parara. Clar,
el que primer podem pensar és que el pas dels anys no vos pesa. L'associació continua i teniu una vitalitat que, tan forta o més que des del primer dia. No? Estos tres dècades de vida a l'associació no li han pesat per a res. De la vitalitat és ell. Té lo contrari, té lo contrari. Bueno, nosaltres, ben cert és que, en este cas Vicent i jo, hi ha tres membres de l'associació, de les nostres edats o aproximades, pues bueno, nosaltres no ens dediquem a fer escalar, diguem, a primer nivell, però a lo millor som els que els acostem en la muntanya en la furgoneta, era per ficar un exemple. Diguem que d'alguna manera nosaltres ens quedem a nivell de recolzament i d'apoyo en tot el que fa falta, i la gran sort que tenim és tota la gent jove que tenim darrere, tota la nostra cantera, que és una verdadera meravella, que ells són els impulsors de l'associació en aquest moment. Ells són els que donen les idees, la majoria de vegades, i que tenen una visió molt més àmplia i molt més moderna que nosaltres, i la majoria de vegades, ara en aquests moments, són ells els que, diguem, és que ens peguen trompadetes i ens impulsen. I vosaltres, que heu viscut l'associació des de zero, no vore soles en el punt en què es troba avui en dia, sinó tota aquesta espenta que té darrere, mirant que ja és una generació després, per a vosaltres ha de ser un estímul molt gran. Sí, perquè a vegades els relleus són molt complicats i són molt difícils, no? Però bueno, jo pense que la sort que han tingut és això, no? Que han sabut donar canxa a altra gent que va agarrant aquest estic i va portant-lo endavant. Nosaltres avui, casualment, estem així nosaltres, però realment estem fent, com dia Jesús, una llavor més de recolzament, de, a vegades, si tu vols, un poquet d'ajuda. Que també és molt necessària. Sí, però realment les activitats no les podem fer nosaltres, evidentment. L'edat és el que té, és aixina i és aixina. Ara mateix, en aquests moments, tenim dos membres de l'associació que estan en Mallorca escalant, en els Germans Pou, que són campions del món. Els millors escaladors del món avui són els dos Germans Pou, no? Mm-hmm. Són bascos. I avui tenim estan escalant quatre persones, dos són els Pou i els altres dos són de l'associació, i estan escalant en ells a Mallorca, eh? Uh-huh. Que ens han enviat les fotos i estan fent-ho. Vull dir que tenim molta gent que està fent altres coses que nosaltres les fem quan tenim la seva edat, eh? No, més o tant, però perquè les generacions milloren, no? Milloren. I millora l'espècie, però avui en dia és inviable, però bueno, podem fer-hi si altres llavors, no? Bueno, però a nivell pla no mos guanya ningú encara, eh? Això sí. I costarà que vos guanyen, i això serà molt bona senyal. Fruit de tot este moviment han eixit, jo crec que projectes molt importants i que després han anat evolucionant i desenvolupant en coses, jo crec que, per dir-ho col·loquialment, en coses molt grosses, no? Fereu o plantejareu una expedició al Marroc. Això ha donat els seus fruits. Comenteu-nos una miqueta com se va gestar aquella primera expedició, que m'imagino que com a molts dels vostres plans originals sempre és un punt de botxeria, i després ha desenvolupat en un projecte solidari molt important. Això ho explicarà Vicent, que coneix el tema millor que jo, però també volia comentar-te que en el passat aquesta experiència de portar a gent jove fora, diguem, de casa, ja l'havien fet. Un any fem campament jove també, ho estàvem comentant, i un any vàrem decidir el campament jove no fer-lo i fer-lo en el camí de Santiago, que sigui una verdadera locura, però que sigui una verdadera flipa. Vull dir jo que ja teníem experiència de portar gent jove fora de casa, no recordo l'any ara, però se'n portarem a uns 28 joves o 30, crec que era, no recordo ara, i fèrem el camí de Santiago. Sigue molt complicat, però sigue una verdadera meravella. I ara Vicent explicarà el tema de... Anteriorment el farem este campament en el camí de Santiago, perquè anteriorment Jesús i jo vàrem portar 30 xavals del Projecte Hombre a fer el camí de Santiago, que això també fa més locura encara. Uh-huh. Però ho organitzarem i el farem nosaltres. En el 95, no? I vull dir que ja teníem aquesta experiència i diguem, bueno, pues si han dut aquesta gent, perquè la veritat és que allò va ser molt, molt interessant. No? Estic mirant que, òbviament, l'entrevista d'avui ja dona per fet que se'ns va quedar curta, teniu per a una marató televisiva, eh? Bueno, I molt bona, per cert, eh? Bueno, lo de Marruecos, les coses no se pensen i se fan, no? Acaben siguent el que
te porta un poc, no? Les situacions. Nosaltres se plantejàvem una expedició a Toubkal, que és la muntanya més alta del nord d'Àfrica, que té 4.200 metres, i se n'anàrem 6 membres de l'associació a fer la cumbre. Allí coneguérem una gent, coneguérem un món, se'ns va descobrir un món que es va encantar. I vam repetir els viatges, a fer altres cumbres, a fer altres zones, a fer desert, a fer barranc, a fer... I coneguérem una zona del Marroc que està en lo més profundo de l'Alto Atlas, que està conceptual com la zona més pobre de Marroc, no te dic més, no? Sí. A nivell econòmic, la gent és molt rica en altres coses, en diners no, però és molt rica, no? Uh-huh. La gent no ho sap això, però la gent d'allí és molt rica. I, entonces, fruit del viatge es portàvem medicació quan anàvem, portàvem material escolar, no? Però pensàvem que això pues, era com molletes de pa, no? Entonces, vam decidir, allí n'hi ha una associació, s'han associat unes 5 calders, que seria una zona que es diu Zawiya Hansal, i han fet una associació que es diu Radija. I entonces nosaltres el que han fet ha sigut signar un conveni en aquesta associació, perquè nosaltres anem allí i què fem? Aquells ajudem? Doncs tindrem que ajudar-los a el que ells necessiten, no a el que jo crec. Conèixer quines són les següents necessitats claro, de primera mà. Aquesta associació ho coneix perfectament perquè du molts anys treballant en la zona, ¿vale? En el desenvolupament de la zona. Signarem aquest conveni i arrel d'aquest conveni la primera acció va ser dur 30 persones de la pobla a fer un campament allí, en l'Atlas, que això era una cosa també bastant complexa, no? Perquè és el transport, és el menjar, és el menjar-se per allí, tot el material que necessitaves, perquè no anarem allí a sentar-nos baix d'un arbre i xerrar i contar... No hi ha accés de vehicle, el poble no té accés de vehicle, tens que anar a peu. A peu. Vale, entonces, vull dir, tota aquesta infraestructura va ser molt, molt, molt costosa, molt difícil d'organitzar, de fet, nosaltres hem de fer un viatge abans, perquè allí farem barranquisme, allí farem trek, allí farem tirolina, allí farem escalada, o sigui que allí farem totes les activitats que fem així, les farem allí. Uh-huh. Entonces, claro, això significava que tinguem que dur una furgona plena de material, una furgona sola de material que anava i a més en l'avió, per allà. Entonces, a raïl d'això, pues, hem seguit col·laborant i seguim col·laborant, i ara tenim un projecte que el primer que varen aconseguir a través d'aquesta visita, d'aquest viatge, va ser que estaven construint l'escola, perquè els xavals anaven a escola 8 km tots els dies caminant, per així, i després per la Prat tornaven, ¿vale? A construir una escola, però l'escola tenia uns mitjos molt justetets, entonces a raïl d'això varen poder instal·lar l'aigua potable dins de l'escola, el qual s'encanta. Ara en la pandèmia també se m'ha enviat algo perquè al no tindre turisme, allà la gent va escalar, bàsicament, i al no tindre turisme, pues, els mitjos econòmics havien disminuït molt i, sí. I se m'ha ajudat econòmicament. Vull dir que, i ara la idea nostra és construir, acabar de construir un pont que n'hi ha, allà n'hi ha un pont que creua el riu és un reguero en hivern, en aquesta època, però en primavera és un riu com l'Ebro, no? Allí enorme, no? I la gent cruça a peu. Vale? Entonces estan construint un pont, però no hem pogut acabar-lo. La nostra idea és veure si podem, no sé, fer algo. Fer un crowdfunding o fer algo i intentar acabar el pont. No? Mira, com a curiositat, en l'aldea esta de la que Vicente està comentant i demés, està, diguem, no hi ha ninguna carretera per vehicles, entonces l'accés és a peu o en cavalleries. Com a curiositat, està que quan nosaltres arribarem per portar tot el material nostre que portàvem fins a l'aldea, varen tindre que buscar 13 mules, mules i burros. Entonces l'expedició eren les 30 persones i portàvem 30 cavalleries amb nosaltres carregades en tots els trastos per arribar fins al poble. Vosaltres vos va la gran logística. Sí, era algo espectacular perquè alguns dels senderos van per vora riu, elevats, a lo millor 15 o 20 metres, i claro, la gent no sabia, llevant dels organitzadors, la gent no sabia on anava ni on estava. I però bueno, des de Marrakeix fins allí tardarem tot un dia en, diguem, en arribar, en poder arribar fins al lloc este. Se camina 3 hores. Per poder arribar. I un altre projecte molt important, no vaig a dir el més important, perquè clar, estem parlant de tantes coses importants que seria d'esmereixer una de les altres, però que més vos ha afectat en el vostre dia a dia és la ficada en marxa de la nova seu de Kerkus. Com ha canviat la vida diària de la vostra associació, el poder tindre un lloc de trobada comú on poder tindre totes les coses i centralitzar la vostra activitat?
Pues bueno, en guany han pogut utilitzar-la menys de lo que pensàvem, no? Per tot el tema este, no? Però bueno, de la seu està ahí i lo bo és que se va gastar, no? Ja parlarem l'altra vegada quan vinguerem, Ximo i jo, vam parlar un poc d'este tema. La seu nos possibilita dues coses. Primer, tindre tot el material centrat en un lloc, antes el teníem desperdigat en les plantes baixes de cada un, teníem una cosa així, l'altra cosa allà, teníem tot centrat, però tant ahí mos val pa tot, i tot el material de muntanya, tot el material de cuina, de campaments, tot està allí, no? I això ens facilita molt les coses, no? Després tenim una aula de formació molt important, que jo ho digui l'altra vegada i ho torno a dir ara, qualsevol associació de la Pobla que necessita utilitzar-la està ahí a l'abast, ¿vale? Que a més el que volem és que se gaste, i una sala de reunions on la Junta se reuneix setmanalment. Entonces, claro, tindreu tot això en un puesto centralitzat i adequat i en condicions, ens ha facilitat molt. Bé, també apuntar de que gran part dels materials, probablement el 85 o el 90% de la sede, són materials reciclats. Quan nosaltres ens deixaren el que és el local, que paguem un alquiler a una família que ens fa un preu molt bo, i, però gran majoria dels materials són reciclats. Uns els pagarem una mica igual i altres ens els han donat. Per exemple, el piso que entre és espectacular de madera i això, bueno, pues això ens ho donaren i de més, que si no haguem pogut nosaltres al millor fer una sede tan, diguem, tan xula com tenim. I que puc donar bona fe que sou bons veïns. Que també és molt, sí. Que també és molt, també és molt. Algunes vegades així a les 8 del matí i no és una bona hora per pujar persianes i baixar, però bueno, però també, lo mínim. Però també és important, també sí. És important que no és fàcil el veïnatge sí. Avui en dia. Per a finalitzar, este pròxim cap de setmana és la gala de premis Maria Contessa de Luna, els premis de la cultura de la Pobla, un dels premis més importants que es poden donar en el nostre municipi, i esteu nominats a una de les categories, tot i que no es treballa per a que a un li premien, però imagine que sempre és important, sols ja el fet de la nominació, el poder estar ahí, diu que les coses s'han fet bé, i bé, més enllà de que pugueu o no ser els guanyadors de premi, pues sempre és important que se'n recorden d'un, no? Claro, aprofité per agrair al CEL, al Centre d'Estudis Locals, que és el que ens ha proposat per este premi. La veritat és que jo crec que estem nominats per la trajectòria, no? Per els anys, per els 30 anys. No? Entonces, és clar, quan ja dus tant de temps, pues els premis s'acumulen, no? O és quan venen. No? A lo millor faríem més falta al principi per incentivar-te més, però bueno, a nosaltres entonces no ens fa falta. I ara està bé, jo pense que està bé que te reconeguen. ¿Vale? Estem contents, estem expectants a veure què passa. Però bueno, el fet que ens nomenen i que n'hi hagi una altra associació que crega que nosaltres som mereixedors d'això, ja és un premi, sí. Em sembla que és un premi, tia. Sobretot, tal com són les nominacions i s'atorguen els premis així en la Pobla, les diferents gales, com és la de Contessa de Luna, com és la gala de l'esport, en un món on n'hi ha tantes envetxes i on a vegades no és fàcil la relació no només amb altres persones, sinó també amb altres entitats, que siguin les pròpies entitats o els propis veïns els que nominen a altres veïns o altres entitats, pues, ja en si és un reconeixement que després desembocarà, entenc que pujarà a l'escenari o no, que tal vegada ja siga el de menys, però com dius tu, dona molta satisfacció que te reconeguen el treball. D'alguna manera, nosaltres ja estem contents i estem pagats. I satisfets. I en la gala d'esport que has comentat, també un any es varen donar un reconeixement general a l'associació, que va estar molt, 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 molt bé, que també agraïm, la veritat és que no podem queixar-nos, jo penso que la gent de la Pobla té un concepte de nosaltres, sap el que som, no? I això, vale, és un colofó, però en el dia a dia, el que rebem, el que la gent ens diu, la participació quan fas alguna cosa i tot això és el que realment t'ompli. Per a molts, això podria ser un colofó, però jo sé que per a vosaltres és simplement una meta volant. Sí. També és per a continuar amb més espenta i amb més ganes. Exacte. Tant si sou com si no, perquè la que guanya també, imagine que si finalment no sou vosaltres, també serà mereixedora, i si sou, doncs et donarem bon compte des d'ací, i bé, donar-vos l'enhorabona, no? per tot el treball que feu, també per aquesta nominació, i que si aquests 30 primers anys de vida han sigut tan fructífers, com a mínim que siguin 30 més, no?
Vale, i qui ho veiem. Això serà, això serà la, la millor senyal per a tots, absolutament. Molt bé. Vicent i Jesús, moltíssimes gràcies per estar ací al, al programa En Xoc i molta sort també i molts ànims per a la vostra associació, com dic a tots els convidats que estan venint des de que reprenguen el programa una vegada que va passar l'estiu, perquè encara tenim per davant mesos complicats i d'incertesa en els quals la vida no va ser com ens agradaria. Molt bé, gràcies. Ja ho han vist, i com dia, a principi de l'entrevista, l'associació Quercus abasta tants vessants que, si avui en dia hi haguera que fundar alguna cosa pareguda, seria pràcticament impossible. Fins ací, el programa En Xoc d'esta setmana. Si volen continuar, estant informats de tot allò que ocorre al nostre municipi, els convidem a veure la pròxima edició del Dijous Notícies, així com les diferents repeticions d'este programa. Moltes gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu!